La pregunta és, qui mana a Espanya? Qui mana, sí. Qui mana a Catalunya? Mana a Espanya. Ah, Mana a Espanya. una nova... I avui ho hem tingut una altra vegada, una percepció claríssima. La Generalitat ha dictat un decret llei segons els quals, per evitar els desnonaments, no tenen competències per això i ara estan esperant que el govern de Madrid o bé decreti l'estat d'alarma per aplicar-les o bé li cedeixin les competències. Acostumen a fer eslògans electorals, és a dir, lo normal quan tu decretes quan fas un decret llei és tenir les competències per fer-lo, no fer el decret llei i després demanar les competències. Mana Espanya, entre altres coses, perquè qui recapta els impostos? La Generalitat no crec que arriba ni al 6%. Qui recapta, mana. Tu vols regular la pobresa energètica? A Espanya t'ho tomba. Tu vols regular els horaris comercials? A Espanya t'ho tomba. Tu vols agafar, per exemple, vols votar? T'envia la policia. La policia espanyola a qui obeeix? A Espanya. A través d'aquí? Del seu sistema judicial. Per tant, qui mana és Espanya. Pere Aragonès fa el paper de la trista figura i és un senyor que arriba a tallar de pura casualitat. Davant d'aquesta situació, tu què pots fer? Què pots fer? Plorar tot el dia, que és el que acostuma a fer la classe política independentista catalana, o bé et planteges, naturalment, fundar una entitat política que sigui molt més operativa que això. Encara hi ha una tercera via, que és practicar el masoquisme polític, que és des de la catalanitat intentar reformar Espanya. Això és una cosa que ja ho va intentar personatges de molta més talla que els que hi ha ara, com era Francesc Cambó, i reconeixia que no hi havia manera de fer-ho. Per tant, qui mana a Catalunya? A Catalunya mana a Espanya. I la prova la vam tenir, per exemple, amb el 155, que només els va caldre enviar un fax per desactivar a tota la classe política catalana independentista que deia que anava a fer no sé què. I, per tant, a partir d'aquell moment, el 155, d'una manera o una altra, s'ha quedat. Per tant, l'amo de Catalunya és Espanya. Catalunya què pot fer? Pot triar entre manar ella a casa seva, que és el que fan els pobles lliures, o bé continuar amb aquest estatus purament colonial.